Aquesta és una de les darreres obres de Soma, plasmada en una façana d'un edifici abandonat de la gerreria a Palma i que forma part del mapa urbà que està impulsant l'Ajuntament. Vaig fer fa poc, bueno, representa algo que està ara en els mitjans de comunicació tots els dies, que és el drama dels refugiats, que estan intentant arribar a Europa i no se'ls deixa, i evidentment qui més pateix són les criatures. Volia utilitzar el símbol del xuclo com a símbol de la infantesa i la peixera com a representació de la Mediterrània, que és un poc aquesta peixera que s'ha tornat. Soma és un reconegut artista urbà que fa anys ja que utilitza les parets degradades del centre per expressar-se. Normalment sempre hi ha un contingut crític darrere les meves obres, però sempre intento jugar amb la contradicció, amb l'humor, amb el contrasentit, intentant mesclar imatges que en principi són antagòniques. Bé, en principi jo el que cerque són llocs degradats. En primer lloc per a que no m'arribi cap tipus de denúncia, i en segon lloc perquè trobe que, bueno, són els espais on m'agrada fer intervencions. Primera, per la textura a nivell estètic, i segona perquè crec que és donar-li una segona vida a un espai que està mort. Ara, totes les seves obres i les d'altres artistes es trobaran catalogades a la ruta que ha posat en marxa el Consistori per donar visibilitat a aquest tipus d'expressions artístiques. Des de l'àrea de joventut el que volem precisament és promoure, impulsar l'art urbà a Palma. Que la gent pugui visitar una ruta per la ciutat i que el jovent s'animi. Per una banda, creiem que l'art urbà fa comunitat, crea barri, fa ciutat, conscienciant, sensibilitzant, no per la via de la repressió de ningú, sinó ens al contrari, volem incentivar que se faci art urbà i diferenciar-ho clarament d'allò que destrueix el nostre patrimoni i que destrueix també la convivència de les persones en els barris. L'objectiu del projecte també és la de diferenciar entre el que és art urbà i el vandalisme. Nosaltres no podem, evidentment, decidir què és art i què no, però sí hi ha coses que són importants. Per exemple, on se fa la pintada. Una pintada que està a un lloc que s'ha acordat amb el propietari de les parets, dels murs, per altra banda, que no destrueixi patrimoni cultural, patrimoni de la ciutat, patrimoni privat. Després el contingut de la pintada, que no sigui missatges d'odi, sinó que potser moltes vegades tenen contingut social, a més que no sigui en llocs on impliqui un risc per les persones que fan les pintades, que això és molt important també per nosaltres. Aquest altre el trobam al pati del Casal de Joves Migjorn, a la barriada de Rafal. El dibuix és obra de Tembo, un grup de quatre joves dissenyadors que valoren molt positivament la iniciativa. Bé, aquest grafit el van fer per el Dia de la Dona, que va ser el dia 8 de març, i res, va ser com una poesia visual per la dona. Fa poc han començat i que ja estigui una ruta significa moltíssim per nosaltres. És un plaer que la gent pugui observar la nostra obra i contemplar, perquè va ser molta feina, i que pugui també visualitzar aquesta poesia. I que se faci una ruta fa que se valori més el que seria l'art urbà i donar prestigi a les persones. Que els artistes. Fins ara s'havia perseguit, bueno, en l'ordenança aquesta de civisme, ara sembla que s'ha derogat. Trobe que anem molt endarrerits respecte a altres ciutats on s'hi fan aquest tipus de creacions de manera oberta i n'hi ha moltes facilitats a l'hora de fer aquestes obres, sobretot en el gran format. Tots ens agradaria pintar a plena llum del dia i a cara descoberta, i de moment, bueno, n'hi ha qui ens ha atrevit més, altres menys, però sempre és difícil. I jo crec que la manera de donar-li prestigi o suport institucional és intentar que es veja com qualsevol altre tipus de creació cultural. De moment formen part de la ruta una cinquantena de grafitis que decoren la ciutat, però es pretén que sigui un projecte en constant evolució i que sigui la mateixa ciutadania o els artistes que proposin incloure noves intervencions a la ruta. Que és possible que no estigui acabat, que sigui un procés, un projecte constantment obert, i s'apenjarà, o de fet està penjat la primera passa al web del Palma Jove. Allà hi ha un mapa on se recullen les distintes obres trobades per la ciutat, i suggerim, o fent un suggeriment d'una ruta perquè la gent la pugui visitar.